La protecció del patrimoni natural forma part de la base de desenvolupament del barri de Llevant. Per això s'estan trasplantant els garrofers, oliveres i roures al que serà el seu emplaçament definitiu. S'ha fet un estudi de tots els arbres que hi ha en aquest espai i durant diferents jornades s'han fet diferents marcatges fins a arribar al marcatge definitiu que tenim ara, que és un punt verd en el cas dels arbres que es trasplantaran. Són arbres que tenen un valor patrimonial i un valor biològic, no? Llavors entenem que és important fer el trasplantament d'aquests arbres. En total, en el projecte es preveia un trasplantament de 150 exemplars i amb l'esforç de tots, de l'Ajuntament i de les constructores, doncs s'ha arribat a assolir un nombre de 270 arbres aproximadament que es trasplantaran. Els hi fem la poda de reducció per parar la vegetació al màxim, ja que també els hi arrencalza, doncs hem de parar la circulació de saba com el màxim que puguem. El procés següent és arrencar-los i portar-los a la zona on hi ha els forats oberts, plantar-los amb la terra aquesta que és força bona, millorar-lo una mica i ben regats, i que passi el temps esperar a veure com desenvolupa. També s'està construint un espai propi pels tòtils, una espècie de gripau protegit que es va detectar el passat estiu als terrenys on es construirà el nou barri. Una vegada estiguin finalitzades les tasques per adequar l'espai, es procedirà al seu trasllat.